Diumenge la pluja va jugar una mala passada per als amants de les sardanes. Malgrat que es va poder fer el concert, tot seguit es va haver de suspendre la ballada. Per als balladors d'aquesta dansa, però, hi ha hagut una segona jornada. Ha estat dilluns a la tarda amb la Cobla Juvenívola de Terrassa, que ha interpretat una desena de peces. La plaça s'ha omplert de balladors en un dia en què hi havia moltes ganes de gaudir d'aquest element de la cultura catalana. La primera que vam fer va ser ahir, va ser molt guapo el concert, guapíssim. La mala sort que van tenir és que quan s'acabava el concert es va posar a ploure. I a posar a ploure no vam poder fer la ballada que estava prevista aquí mateix amb la Juvenívola de Sabadell. Però bueno, ja està passat, ja veurem si la podem recuperar d'alguna manera. I ara avui anem a començar la ballada d'avui amb la Cobla Ciutat de Terrassa, que avui sí que és seguríssim que no plourà perquè no hi ha cap boira en tot el món, em sembla. Se va fotre la putada i prou. La ballada de sardanes va a càrrec de l'entitat Tradicions i Costums. Les pròximes activitats que té previstes són per la Fira d'Artesans el pròxim 15 de setembre, pel Dia del Soci que es farà a l'octubre i per la Castanyada.